Benvingut a la Fira de Sant Pere de Ribes que ha organitzat el supermercat Capravo del mateix municipi amb els productors de proximitat, sobretot petites empreses i també cooperatives. La veritat és que ha estat una sorpresa molt grata. Per nosaltres és important que Capravo organitzi aquesta fira perquè ens dona l'oportunitat que la gent, que és el client final, pugui degustar aquest producte y también hacernos conèixer. Estas ferias a nosotros nos vienen muy bien y Capravo nos apoya mucho en esto. Gràcies a això, gràcies a projectes com aquests, doncs nosaltres estem creixent i estem donant llocs de treball. Capravo es considera com una botiga de Catalunya. Crec que és la més adequada per poder-nos ajudar a tots els artesans de Catalunya. L'únic que ho fa és Capravo. Venim habitualment a comprar el Capravo el cap de setmana, sobretot, i jo sé que tenen productes de proximitat i està molt bé. Ara mateix estic prenent una copa de vinya Esmeralda. Segurament ens agafarem un Urban Picnic que hem tastat, que està molt bo. Hem vist que tot és català, que el vi està molt bo, l'embotit està molt bo, aquesta noia fa coses molt bones. Bueno, la gent està molt contenta, o sigui, li agrada molt el producte, és una bona clientela, o sigui. Tenim mel d'aquí del Garraf autèntica, nota els gustos de les floracions que hi ha aquí al Garraf. Fem productes d'hivern i d'estiu, i a l'estiu el més important és el tomàquet Monterrosa. Només tocar-ho i et queda l'olor de tomàquet de sempre a les mans. Hay gente que no les suele gustar mucho el vino, lo prueban en estas ferias y terminan comprándolo. A mi el que més m'agrada és el vi. I el formatge també que acabo de tastar està molt bo. M'ha dit el senyor que era del Vendrell. Ho fem bé i mirem de fer-ho natural 100%. Em sembla bona idea apropar a la gent de la comarca que vivim aquí a producte que es fabrica o que es produeix a prop. Hem de donar a conèixer les coses de la terra, d'aquí. Aquesta iniciativa és molt positiva per al desenvolupament de les economies de la comarca d'aquí del Garraf. Nuestros clientes de Capravo se interesan por nuestro producto porque es un producto que es totalmente natural y cada día vamos más a comer sano. Volíem fer una crida per a tots els petits productors del Garraf, del Penedès, per a que s'afegissin a aquest projecte, que és un projecte viu, que té les portes obertes. Veient l'èxit que hem tingut aquest dia d'avui, que l'any que ve també siguin aquí a la segona fira de Sant Pere de Ribes.